En primer lloc, donar les gràcies a tota la gent, tots els partits que voten a favor, tots els grups municipals que estan a favor d'aquesta moció, que són l'oposició en la gran majoria, o en la total majoria, per ser exactes, perquè entenc que és un problema que afecta a tot arreu i que no entén de colors polítics en aquest aspecte, no? De segon lloc, un cop donades les gràcies, també dir que és una moció que arriba als grups municipals per la via de les mestres, que fins que s'ha acabat el curs estaven en vaga i que reivindiquen una figura estructural, un canvi estructural com és el de la incorporació de la parella educativa. Creiem que el 0-3 és una etapa educativa essencial, que necessita que els infants estiguin acompanyats, especialment en aquesta voluntat d'incrementar ràtios, com es farà degut a la manca de places, i per tant aquesta figura de la parella educativa és imprescindible. És imprescindible també que sigui una professional amb estudis i preparada per fer aquesta tasca. No la podem substituir amb algunes figures menys capacitades, per dir-ho d'una manera, perquè no és un acompanyament a la mestra, sinó que és una mestra més, una persona que estarà interactuant amb els infants i que, per tant, ha de tenir els coneixements mínims que es requereixen per aquesta tasca. Per tant, és una moció que creiem que és important i és de vital importància davant dels canvis que es produiran en l'etapa 0-3 de la ciutat. I després, no és la mateixa moció, senyor Terrés, és una que vol concretar el punt del complement d'aquesta parella educativa i que s'estableix de forma estructural. Va lligada, sí, és veritat que té relació amb l'anterior, òbviament, no és nova, no ve de res, però el que aquí es vol és posar de manifest que davant d'un augment de ràtios i davant de la importància que té el 0-3 en l'educació dels infants, cal que estructuralment dotem les nostres escoles municipals dels equips que contribuiran a la millora educativa dels nostres nanos. I crec que val la pena que tirem endavant una moció com aquesta. Moltes gràcies. Granollers Primàries.